Disculpeu, però he tingut un entrebanc a la carretera, aquesta, amb els altres quadres, amb els policia. Però això també passa. Quan tens pressa i arribat, doncs costa, no? I l'estat borsal està en obres, com sabeu, i doncs una cosa és complicat. Però bé, no passa res, no, no, no treu en punts, això és important. Pagueu aquí de contribuir al fons i a tots els altres. Bon dia, escolteu, tard, ho he escoltat al final de la intervenció del Juan López Tena. Amb ell vam organitzar les consultes populars de Vic, de Osona, amb un gran èxit, i ens l'hem d'escoltar en aquest sentit, perquè és un gran jurista i sol tenir raó, no? I realment va per aquest camí la qüestió. Municipis per la Independència neix amb la idea final de fer una consulta institucional, una cooperació institucional, de tots els municipis de Catalunya, o el màxim possible, junt amb vosaltres, amb l'Assemblea, per donar la independència en un sol dia, el mateix dia, la independència o no de Catalunya, segons vulgui la nostra gent, la gent de Catalunya, els catalans i catalanes. I realment té raó, aquesta llei, el tema l'estic mirant i l'estic vigilant, i des de municipis també la vigilarem, perquè doncs s'ha vist de fer possible que es faci aquesta consulta. Però hi ha una altra qüestió, que no hem d'obviar, no? Intentaran que no la fem, la consulta legalment, també. Els espanyols, amb les seves lleis, amb la seva Constitució, i amb tot el marc jurídic que tenen, i amb els abogats de l'Estat, doncs s'introduiran, intentaran fer pressió perquè no es facin consultes, més si tenen possibilitat de tenir èxit. Per tant, també, si potser un dia es trobem en una situació de fer una consulta, no és no il·legal, però potser il·legal. I potser també hauran de decidir què fem, si la fem o no la fem. Per aconseguir la independència de Catalunya no serà senzill. Haurem de salvar moltes traves i moltes barreres que ens posaran, i una d'elles segurament seran les legals. Però tot això, com es diu, per la independència, un dels objectius que té, un cop constituït com a associació, és tenir un bon assessorament jurídic per treballar jurídicament, com diu molt bé l'Alfons, en el sentit que sigui possible aconseguir la independència, i sobretot, un cop si el poble de Catalunya es manifestés un dia a favor de la independència, que s'ha de fer després d'aquest dia que es té la independència, o que es manifesta clarament que volem ser independents. Per tant, municipis neix amb la mateixa idea que l'Assemblea, una mica de tirar endavant una consulta definitiva des de la institució, perquè si tots els municipis consultessin el mateix dia la independència o no del nostre país, el municipi representa tot el PSC, és estat, representa tot el país, per tant seria vinculant, jo entenc que seria vinculant tant com si fos el Parlament o tant com si fos el govern de la Generalitat, pel valor de la consulta. Nosaltres vam néixer, com sabeu, a partir dels municipis moralment exclosos de la Constitució. La gent de Port de la Selva, després de la Constitució, de les emenses de la Constitucional, perdó, després de l'Estatut, van declarar-se malament els fons de la Constitució. Van dir, això no ho acceptem, no ho podem acceptar, fem un acte de protesta, de rebel·lia, dient, nosaltres no volem formar part d'aquesta Constitució. I s'hi van adherir molts municipis, entre ells el municipi de Vic. Un cop, cap dos mesos d'haver iniciat aquesta acció, vam fer una reunió a Port de la Selva, i allà van decidir què més tenim. I va sorgir aquesta idea, fer una associació de municipis. Es va dir que en primer moment per l'autodeterminació, i després va evolucionant amb els que més implicats hi estaven, van dir, declarem la independència, anem per la independència clarament, perquè per l'autodeterminació pot ser de moltes coses. La independència és molt més clar, però la independència defineix què vols fer, que vols tenir un estat propi, vols tenir un important ser independent de tots els altres, incluït Espanya, no? I per tant, és això que vam decidir. I a partir d'aquí, doncs, bueno, doncs va començar aquest treball i avui us vull dir que són més de 250 municipis ja de Catalunya que estan adherits a municipis per la independència. Això són molts perquè nosaltres vam reunir l'executiva, havia d'haver l'assemblea constituent, l'executiva es va reunir el mes de gener i de treball com a municipis encara no hem començat. Ho esteu fent vosaltres, des de l'assemblea estem ajudant moltíssim i d'altres institucions i també amb el coneixement que tenim els alcaldes i els regidors, estem fent créixer aquesta associació. Nosaltres crearem la Junta Directiva, que és un municipi per comarca, a finals del mes de març,
I el mes de juny a Girona volem fer una assemblea, la primera assemblea dels municipis per la independència. Si tot va bé, pensem que serà més de la meitat de municipis de Catalunya ja en aquests moments. Si tot va bé, com ara, serà més de la meitat, cosa que és importantíssima. I l'objectiu és que en un any més ens tinguem tots els municipis, tots els que puguin entrar-hi, perquè han d'entrar per majoria absoluta. Llavors això, al fons, no hi ha manera, perquè el Partit Popular i el Partit Socialista Obrer Espanyol, que alguns doncs, no, aquests voten en contra normalment, i per tant fan impossible d'entrar per majoria absoluta la llei de governació, on la que regeix en altres municipis. Aquesta llei obliga que les associacions siguin per majoria absoluta, i per tant han de ser per majoria absoluta. Però bé, jo crec que hi seran molts municipis, hi ha 947 a Catalunya, doncs jo crec que podem arribar doncs, a més de 700 amb aquesta associació, i aquest moment és quan ens hem de decidir què fem. Què fem, segons la llei que hi hagi o que no hi hagi, o què fem també com a municipis, i què fem amb la fet civil amb nosaltres. Perquè sí que tenim clar que hem d'anar junts des del principi. Hem de tenir unitat claríssimament amb aquest objectiu de la independència del nostre país. Si no hi ha unitat, no tirarem endavant. I aquest és el principal objectiu. Vosaltres heu nascut també fa molt poc temps i teniu també un èxit important. Hem de néixer encara. Bueno, però vam començar a treballar allà fa allà, fa 3-4 mesos. El 30 d'abril. El 30 d'abril? Oficialment, no, no. 30 d'abril. No, 30 d'abril. I per tant, no és l'Assemblea Nacional, doncs està treballant i està, no sé quan sou ara, però jo em convido a molts llocs i molts no puc venir, però és brutal l'èxit que està tenint aquesta assemblea de representació territorial. Si això realment ho podem cobrir amb vosaltres i nosaltres tot el territori català, que és el gran avantatge, i som realment tres persones, i no estem en mans de cap partit polític, repeteixo, de cap partit polític, si no ens queda aquest projecte tant de municipis com l'assemblea, i totes les accions d'altres associacions que hi ha, més petites, però també molt interessants, que treballen en projectes concrets per la seva independència, podem fer feina. Si en el moment de fer la consulta institucional de dels municipis falten municipis, els podeu fer vosaltres. L'objectiu és que tots els catalans puguin anar a votar, siguin d'on siguin, aquell dia, un dia, sí o no, la independència de Catalunya. Hem de treballar també, des de municipis pensem treballar, tot el tema de relacions internacionals, sobretot de la imatge que tenim els catalans al nostre país arreu del món, sobretot a Europa. I això també és un objectiu, hem trobat un gabinet de comunicació per explicar què és Catalunya i quin és el projecte. Això també és molt important. I altres que m'han precedit ho saben i que han anat pel món ho saben perfectament, que no tenim molt bona imatge de segons a quins jocs els catalans. Perquè té una imatge que dona la gent des de Madrid. I això també s'ha de treballar. I també ho treballem des de municipis per intentar canviar aquesta imatge i per començar a donar una visió diferent. I sobretot per explicar què és Catalunya i com volem que sigui Catalunya un cop sigui un estat, sigui un país independent. I això és importantíssim. També ho farem. I també hem de fer el projecte. Perquè el que hem de fer des del principi i el que és més important és que aquesta sala que avui esteu vosaltres aquí, que sigui molt petita per explicar què és la independència de Catalunya a la gent de Lleida. Que necessitem espais molt grans per explicar-ho. Per tant, hem de convèncer cada primer dels catalans i catalanes que tenim que han de ser independentistes, que necessitem la independència per tenir endavant el nostre país. Crec que, cada dia és més senzill, perquè cada dia hi ha accions que fan més senzill, no? Però això és molt important de fer, i també ho hem de fer. Els municipis també volem fer aquesta tasca, mentre arriba el dia de fer la consulta o no, que no sabem quan serà, o de fer el que sigui l'acció per assolir la independència, hem d'anar fent créixer les adhesions a aquest projecte nacional tan important. Per tant, Municipis per la Independència neix amb vocació de ser un moviment institucional que complementi el que fa el Sant Civil per arribar a apoyar conjuntament un dia doncs, aquest projecte de ser un estat propi, de ser un país lliure, tan bonic i que tantes institucions fa. No? Des del habitant, i repeteixo que això ho dic a tot arreu, que quedi molt clar, habitant la possessió del projecte per part dels partits polítics, perquè no sé què és quan començarem a enfrontar-se. Les accions que facin cada un dels partits són necessàries, també les hem d'acollir, les hem de fer sumar al projecte independentista del nostre país,
però no, com que ha de ser una itinerària, és necessari que sigui persona a persona, poble a poble.